Empat amb regust de victòria del Club Futbol Sala Munis 99, que va igualar a 4 amb l'Ocargol Lleida, segon classificat de tercera nacional. Hi va haver molta diferència entre les dues parts i en la primera, amb domini molinenc, Ramon Correa va avançar els locals. El Molins era l'amo i senyor del partit contra un equip teòricament superior. Sergi Areny feia el 2-0. Immediatament després, el Lleida retallava distàncies amb un gol de Robert Peña. Aquest gol va tallar-li les ales al Molins. I abans de la mitja part, els de la terra ferma empataven gràcies a Sergio Martínez. Els de Chema Redondo marxaven al descans amb un empat, però amb la sensació que havien dominat. La segona va tenir un signe diferent, amb un Lleida molt més actiu. Les individualitats dels visitants van començar a brillar i Cristian Pulido feia el 2-3. Els segons de tercera nacional encaraven el partit mitjançant Edgar Sánchez. Les coses es complicaven pel Molins. Però els molinencs, encoratjats per la Sínia Blues, mai es rendeixen. Jugant de 5, Àlex Sánchez Ajo marcava per fer el 2-3. El Molins va gaudir de superioritat numèrica i a les acaballes del partit, en una gran acció, Ivan Rodríguez empatava a 4. El Lleida va disposar d'alguna ocasió, però es van trobar amb el pal i finalment el maig va acabar amb un empat just que, tenint en compte la qualitat del rival, va tenir un regust de victòria pel Molins 99.